La malaltia de Huntington és neurodegenerativa i produïda per un error genètic. Afecta les capacitats cognitives i motrius i degrada la persona durant un període que va dels 10 als 20 anys. És una malaltia hereditària en què si un dels progenitors n'està afectat, la seva descendència té un 50% de probabilitats d'heretar la mutació. No hi ha una cura possible, ni un tractament que aturi totalment la degeneració de l'organisme, però sí teràpies que poden reduir-ne els símptomes. Jo soc científica perquè sempre he tingut curiositat per entendre com funcionen els éssers vius i, més concretament, m'ha interessat molt el sistema nerviós. Eulàlia Martí és cap del grup de recerca genòmica i malalties del Centre de Regulació Genòmica. Ha estat investigadora del programa de beques Miquel Servet. Científiques com l'Eulàlia volen identificar quines són les claus cel·lulars que contribueixen a desenvolupar una patologia. La seva recerca es basa en la malaltia de Huntington. En la nostra investigació, aquesta patologia concretament, el que se sap és que existeix una mutació que la causa. I aquesta mutació que la causa produeix una proteïna anòmala. Tots els estudis han anat enfocats a entendre què és el que fa aquesta proteïna anòmala. Nosaltres el que vam descobrir és que del gen a la proteïna existeix un intermediari que contribueix a fer que funcioni malament la cèl·lula. Aquest intermediari és l'ARN, i fins ara no se sabia que participava en el desenvolupament de la malaltia de Huntington. Els nous dissenys de medicaments es podrien enfocar a combatre l'anomalia de l'ARN més que de la proteïna, com s'ha fet fins ara. La major part de les estratègies que estan en desenvolupament, el que pretenen fer, l'objectiu final és eliminar aquest gen mutat. Nosaltres el que diem és bloquejant l'activitat d'aquesta ARN, no eliminant-la, sinó bloquejant aquesta activitat és suficient perquè hi hagi una reversió de la malaltia. L'objectiu final és millorar els medicaments actuals per fer-los més efectius, i no només per a la malaltia de Huntington, sinó per a altres patologies que afecten de forma semblant al genoma humà. A mi m'agradaria comprendre si els mecanismes patogènics que de moment he vist associats a Huntington es reprodueixen en altres tipus de malalties del mateix tipus i, a més, desenvolupar o veure l'efectivitat d'aquest fàrmac de forma més genèrica en malalties semblants.